Ara sabrem el que és això de la generació mi-we i també sabrem allò que els empresaris necessiten saber sobre els joves del futur. Els deixo amb la presentació del senyor Lindgren, el nostre ponent d'avui. Moltes gràcies. The reason why it's quite important to look at young people today, I would say, there are three main reasons. One, of course, Els motius per estudiar els joves és, en primer lloc, perquè els joves són el futur. Ells aportaran els valors de la societat del futur. They bring the values of the future. The second reason why the young today are specifically interested. La segona raó és que aquests joves són diferents dels de fa anys. Són la societat dels mitjans de comunicació, de la tecnologia, d'internet, del món global. L'aspecte més important per estudiar els més joves és que ells obren el camí cap al futur a través de la seva conducta. After the fall of the wall. And it's really the first global generation. But maybe the most important aspect Però l'aspecte potser més interessant per estudiar els joves és que si ens fixem en què estan fent ells ara, veurem el que farem nosaltres d'aquí 4 o 5 anys. Els mitjans socials és la indústria on els joves de Suècia i Alemanya volen treballar. No és com a l'estat espanyol, on tothom vol treballar a l'administració pública. What is the second most characteristic attribute then, would you say, to young people? Quina és la segona característica més important dels joves? Social media is one. Els mitjans de comunicació és la primera i la segona és un 100% jo. Es creuen al centre de l'univers. But younger people are even more self-centered than others. But the thing is that 6 out of 10 young Europeans would more or less. Els joves europeus creuen que poden canviar el que no els hi agrada. El món està completament obert. Creuen que ho poden tenir tot. And if you go to look at teenagers, it's about 9 out of 10 that say, I can be anything I like. The young Spanish then. Well, from a global perspective, you could say they Pel que fa als joves espanyols, es caracteritzen per ser urbans. Els hi agrada la seva comunitat. El 65% dels joves viuen a la mateixa comunitat on viuran la resta de la seva vida. També són molt més espirituals. Li donen importància als valors. Els joves espanyols també són igualitaris. Són amants dels drets humans. Per exemple, valoren donar igualtat d'oportunitats tant a immigrants com a no immigrants. Equal opportunities for rich and poor. They are life-loving hedonists. They want to enjoy a good life and is much more. També són hedonistes. Ells volen divertir-se i tenir una bona vida. El 70% dels joves espanyols valoren més viure bé que tenir una bona feina. So living good is more important than good job. Meeting the young and handling the young people. And to make that very short, I would give you 3 Per tant, words. com arribar als més joves? Us donaré 3 paraules. La primera és escoltar. Els joves necessiten que escoltem allò que diuen, el que fan. Hem d'intentar entendre'ls. La segona raó és implicar-los. Hauríem de baixar les expectatives perquè moltes vegades viuen en un somni. Lower the expectations. I think it's all about having and taking. Ho podria resumir tot en una frase. Ballar un tango amb la generació mi-we. No només seguir-los, sinó que cal guiar-los.